Bona nit, senyores i senyors. Comencem aquesta tria de poemes de Josep Maria de Segarra amb Record de Solsona. Fa una lluna clara i una nit serena. Jo m'estic a la plaça de Sant Joan. Damunt les finestres cau la lluna plena. Cau damunt la pica que la fa brillant. Aquesta plaça és tota recollida, tan aquietadora i tan suau, que sembla un replanet d'una altra vida on s'anés a beurar-hi un glob de pau. Jo no sé pas perquè jo qui voldria estar-hi llarga estona quietament amb una noia sols per companyia, sense besar-la ni dir-li cap lament. Veure el tresor que d'aquí estan sobira sense explorar-li el seu cabell gentil. Sol sentir-la a la vora com respira i respirar aquest aire tan tranquil. Tu hereu riera de pots ben ballar mentre que taimada l'amor s'està. Tota la música de cop va parar. Dona un tom per plaça, sombrero a la mà, n'agafa el gambeto i al braç se'l tira. Mare, la piques de gel i s'encalla, i és caramull fet de glaç nostre vi, i fa tan fred al damunt de la palla. Tristes les mules no hi poden dormir. Vine l'hereu, que la cuina és calenta, la poma amb sucre batega en son lloc, els gats oloren la sopa de menta i els encenalls reviscolen el foc. Mare, quan és nostra taula parada, fora la porta s'hi sent un bruel. La lluna trista com una endolada, a poc a poquet va enfilant-se pel cel. I la figuera que està despullada diu tremolant: qui m'ha pres el vestit? Xiscla dins l'ombra la rata pinyada. Lladren els gossos al vent de la nit. Ai, fill hereu, que tota hora rondines com si ja fossis un vell per morir i no hi haguessin al món clavellines ni el mategar d'un gipó carmesí. Mare, sabeu que només guaridora la cantarella del vostre parlar? Qui ha gemolit? Qui sencers manafora si hi ha un ocell que s'acosta i se'n va? Prou que a la cara li tinc ben escrita aquesta angúnia d'estar-me tot sol. Prou que ho sabeu que en ma cambra petita cauen goteres i es glaça el llençol. Ai, aquest temps que ha fruitat l'olivera i escull la molsa per fer el naixement, qui en el capçal pogués oure propera una paraula ofegant un lament. Ai, fill hereu, que ja oblides la rella, ni t'has metgit d'anar feinejant, com si no fossis promesa amb donzella, com si no hagués de venir Sant Joan, com si mai més repiquessin campanes, ni el capellà fes ofici i sermó, i ni a la plaça toquessin sardanes i ball de rams per la festa major. No dansaré la sardana galana, ni el vestit negre aniré rumbejant, ni tindré jo un mal repic de campana, ni l'evangeli per mi cantaran, ni el rou gemat de la trèmula galta en el capçal sentiré vora meu, que l'estimada és llunyana i malalta, ran de sa porta s'apila la neu. Mare, per això res me dóna metgia, per això en ma cambra m'estic vigilant. Cap foc del món m'afredor escalfaria, res que em digueu em serà confortant. I en ma finestra, que és tota glaçada,
m'estic quiet a les joies extern i em fa mal d'ulls tanta terra nevada i els arbres secs que despulla l'hivern. L'hereu Riera amb la mare parlava quan va sentir repicar un timbal i alguna veu que dins l'ombra cridava. Això va ser per la nit de Nadal. No sentiu veus que a la porta s'aturen? Són veus humides d'angúnia i rellent. Seran els cans que de tot s'asseguren i sempre lladren si a cas passa gent. No són els cans. El sentiu com me crida? Hereu Riera, desferma el cavall, puja la sella i afluixa la brida, deixa l'altura i arriba a la vall. Fareu esment que hi és més allunyada, com si cridéssim i anéssim fugint. Hereu Riera, la teva estimada dins de la cambra s'estava morint. No és la ventada ni el gos que vigila, és veu d'un home i ho deia ben clar. Mare, tinc por, però vaig a la vila. Si fa tan fred, qui travessa el llindar? Ai, cavall meu, si no et tibo a la destra i si atuït i sencers major fos, porta'm a sota d'aquella finestra on tantes voltes corríem els dos. Allí un sanglota la meva estimada i és sotregada de nafra mortal. Si el trot no senten per molta nevada, renillaràs a davant del portal. La nit és freda, però molt tranquil·la. Les branques nues aguanten la neu. Lluny dins de l'ombra s'amaga la vila. L'hereu Riera camina pel freu. L'hereu Riera fa via insegura. Una olivera la folla d'espant. Un borralló que la mà se li atura. Un calandrió que desperti passant. L'hereu Riera que diu flastomies ja és a la vora del poble petit. S'obren les portes i alluma les vies. El dolç misteri aixopluga la nit. Les soques altes, pelades i dretes, mudes esperen el pas del cavall. Veu de les cases eixir caputxetes que van alegres a missa del gall. Veu tremolar dins la nit corgelada un arc que es dreça i algú que somriu. Damunt la terra deserta i pelada passa una espurna que dóna caliu. Nit de Nadal, que ets la nit d'alegria. Ai, que per mi t'han posat un mal nom. Si dins ton si l'estimada es moria, que se me'n dona del goig de tothom. Que se me'n dona l'estrella parada i la lluerna que surt al camí. Que se me'n dona la missa cantada i les donzelles que van oferir. De matinet, quan la neu era rosa, l'hereu Riera a la vila ha arribat. Per ser-hi a temps tan camil i fanosa, troba una noia i així li ha parlat. Ei, tu, fadrina, que vas esverada, saps de la Imia les noves que hi han? Jo no sé res de la teva estimada. Altres que ho saben potser t'ho diran. Ei, tu, Bailet, no em diries si és morta la Margarida que vull per muller? Hi ha molta gent aturada a la porta. Les dones ploren al cap del carrer. Dins una caixa la duen donzelles i amb el roquet va davant el rector. I amb mantellina les dones més velles. I un escolà va dient la lliçó. L'hereu Riera és aquell que les dones en càrcel miren pensant tot seguit. Com vora d'ell les anyades són bones, pla dormiríem a dins del seu llit. Els anys que té mai sabran les fadrines, ni si es llueix a les hores del ball, ni com d'amor li espurnegen les nines, ni si és garrita damunt del cavall. Però les dones que van més caigudes i tenen fills que les passen un pam, diuen: persones com ells són perdudes, no n'hi ha pas cap que el guanyés en reclam. Més li donaren la mala mirada i té el dimoni damunt de la pell. Des de llavors que perdé l'estimada, qui el coneixia pot dir-se que és ell. Cap al poblet de camí va el dissabte i és a l'hostal fins que arriba el dilluns. En l'ofici tot sol fa la capta de les candeles del plat dels difunts. L'hereu Riera davant veu com passa la fadrinalla rient i cantant. Està quiet, assegut a la plaça.
Les criatures li tenen espam. Però si els fa una rialla i els crida, ja se li acosten els grans i els petits. A Sant Benet a la falda els convida i a la butxaca li troben confits. Com és el qui més Hisenda governa, tothom voldria rondar al seu costat i veure amb ell si a cas va a la taverna i menjar amb ell si a l'hostal ha parat. I ningú sap el que pensa i medita, que ell no diu res del que té dintre seu. Parla amb els vells de la bona collita i de les bèsties i el gruix de la neu. Però si torna a la casa deserta quan les olives ens porten el fred i veu sa vida madura i completa, ai, com el cor se li torna destret. I dalt la cambra que el vent estavella, barra la porta i el gran finestral i s'agenolla davant la capella perquè el patró l'alliberi del mal. I mentre encara les robes despulla diu: Pare nostre que estàu en el cel, jo us encomano ma vida que es bulla ja de molt temps, garbinada cruel. Jo us encomano la boca gelada que la besada mai més no ha sentit. I aquest braç meu que no sap l'abraçada. I aquest cos meu que tot sol ha dormit. I aquell amor que una dona portava i fa tants anys que està ben estroncat. Aquell amor que una dona donava i es va morir i a ningú l'he donat. I el camp quiet és tot blanc de la gebre i el bon hereu s'ha col·locat dins el llit i es va dormint tot voltat de tenebra, les dues mans apretades al pit. Cançó de suburbi. M'estimo l'horta escanyolida que de la fàbrica és recent i em plau voltar la meva vida d'aquest paisatge indiferent. I em plau l'estona virolada, gent d'amanida i berenar, una donzella espitregada i una cançó que fa plorar. I l'home humil que l'aire ensenya un front valent i un ull d'esclau i va amb la gorra i l'espardella i el farcellet i el vestit blau. Aquí jo veig que el món se m'obre, fred i terrible com la mort, i és tan mesquina i és tan pobra la campaneta del meu cor. Des llagoters fuig la corrua i en el meu rostre no hi ha vel i em puc mirar l'ànima nua sense cap mica de recel. Estimo l'horta desolada, el presseguent supit que es mor i l'arengada platejada, porró de sang, tomàquet d'or. Jo vaig seguint la vostra dèria, homes estranys de bones dents, que tornareu a la misèria una miqueta més contents. Durin els mals, durin les penes, llàgrima rosa, perla i bes, duri aquest cor i aquestes venes, duri aquest ull que no veu res. Vestit encès que el goig estripa, dansa per mi, home lleial, vine, fumem la nostra pipa damunt de l'herba virginal. Diguem les vives meravelles del teu treball, del teu turment, sota el concert de les estrelles anem fumant tranquil·lament. El poema de la taverna. Era en el temps de l'estival neguit i anàvem fent la ruta i un sospir a l'arbre escanyolit i el rec d'aigua bruta. Eren els barris que la fam governa i entre la fosca de la densa nit varen veure la llum de la taverna.
La taverna de lluny ens prometia la síndria, la rialla i el vi dolç. La taverna que té per companyia un piló de cava i un grapat de pols. I és l'enamorada del qui s'arrossega de dies i de nits i diu 4 fàstics de tot i mastega la punta cremada de les canyapits. Però en aquesta vetlla amarga la taverna està buida d'alegró. En el portal, com una mà, se'ns allarga una branca de pi. En un racó hi ha 4 vells. Sobre llurs nines foses cauen els parpres com un pes. Passen pels dits unes cartes greixoses sense comptar-se res. I vora els plats que esperaran debades el caminant i el carreter cansat desfà un préssec amb 4 queixalades un noi esparracat. I bon tros endarrere, amb una vestimenta de reclam, hi ha la mossa que fa de tavernera i és fresca com un ram. Qui sap les teranyines del seu viure? Als ulls té una punteta de neguit i mostra amb el somriure les dents d'un blanc desvergonyit. No n'hi ha hagut cap de més galantejada i sap bé prou si l'aire li és cruel. Li posaren la negra anomenada perquè un matí que era molt blau al cel, al temps que es fa vermell a la maduixa i el cor s'ha desbocat, va capgirar-lo un esgarit de pluja i ensopegar dins un camí amagat. Va sentir la frescor de l'herba grassa i li ha quedat la punxa dins del cor. I ara sospira per l'amor que passa entre les gràcies del vi d'or. I entraren dins, amb llur falera els vells deixaren i el minyó petit. Varen dir, Déu vos guardi tavernera i us doni bona nit. I ja que som vora del taulell, pels vostres ulls tan clars i el bon color de vostra pell, no ens posaríeu un bon vas de moscatell? I va somriure colorada i muda, i la miràrem a pleret, t'entossejar l'ampolla llargruda del vi dolç i claret, i varen beure en bona mida i en fresca pau. I quan nostra beguda fou finida varen dir, tavernera, adeu-siau. I jo pensava, dins la carretera, com s'ho farien els pobrets de Déu sense la tavernera. Això pensava dintre meu, com s'ho farien el gos grinolaire i les 4 mules del carro pesant i el sac del captaire i el bastó del caminant. Com s'ho faria el perdut que badalla la seva gana i el seu dol i el braç pelut que fa petar la tralla tot cremat de sol. Perquè aquell qui estrossega amb la llengua com fel de renegar i després de suar-les arreplega 4 peces de coure dins la mà, guaita la tavernera. I mentre el retorna a l'aiguardent, la més fina i daurada primavera li arbora el pensament. I aquest rodacamins sense valentia, ja tot begut i trist, amb una espurna als ulls, li remercia la caritat d'haver-la vist. Aquesta tarda jo he trobat Eugènia, la que espera del viure un paradís. Tota neu i perfum com la gardènia i als ulls un blau de mar tremoladís. Arronsada com dins d'una petxina, entre coixins somreia dolçament. Duia un jersei color de mandarina i una mitja de perla transparent. De primer hem evocat totes les coses que no ens curen d'angúnies ni de mals. Hem conversat de les primeres roses i d'uns quants embolics sentimentals. I hem deixat la paraula enfredorida i ens hem mirat i no hem sabut dir res. Ella tenia una gran boca humida i un coll de neu lleugerament encès. I jo, aleshores, apartant l'onada de tebiós que m'arribava al pit, no he volgut aguantar-li la mirada i a poc, sense vacil·lar-li, he dit: escolta, Eugènia, dins la gran mentida on abrigues amors i pensaments, esperaràs passar tota la vida obrint els llavis i mostrant les dents? No encendràs mai la vigilant llanterna per si t'arriba el qui et durà a l'anell? T'han dat els déus una bellesa eterna i cap tardor t'arrugarà la pell? Com el bou i la mula de l'estable no viuràs els misteris de la sang? Sempre seràs la bestiola amable que fa bonic perquè té el coll tan blanc? I si escoltes només la primavera i en coixí qualsevol vas a dormir, Eugènia,
Ja sospites que t'espera i quin serà el repòs del teu camí? Tu que ets dolça i rosada com l'albada, patiràs l'ombra del teu son desfet en sentir-te besada i estimada per un home que odies en secret. Saps l'infant mort, saps la nit infinita, l'hora d'esglai, la carta de pecat, el plor incomprès, la tenebrosa cita, el cabell blanc i el cos abandonat. I Eugènia, mentrestant, dolça i callada, els seus coixins feia voltar a l'atzar. I només que una mica esgarrifada ha clos els ulls i ha somrigut encara. Cançó de traginer. Amb la clenxa ben partida i un clavell vermell al trau i un gec per tota la vida que de negre sembla blau. Me'n vaig a la rectoria, les campanes van tocant, però jo no les sentia. Arri, Joan! La núvia s'està esperant. El sogre me la portava amb barreca de tasdor. La sogra se la mirava i té un cobriment de cor. Abans de seure a la taula ens deixen sols un instant i no ens diem cap paraula. Arri, Joan, que la rosa està covant. Quina nina tens més blava, ai Maria del Roser. I el meu braç s'abandonava i no sabia què fer. Més la lluna que ens espia ha desvetllat l'aviram i el gall em dóna el bon dia. Arre, Joan, que les vaques tenen fam. A la primera mesada m'escudella de malgrat, a la segona mesada ja em té el cor enverinat. Jo em llevo amb l'Ave Maria, les figues van madurant i el moscatell s'embrulia. Arre, Joan, que el bou negre va endavant. Un vespre trobo tancada la porta del dormidor. Jo que sento una besada que em fa trèmola de por. La meva mà no hi arriba al ganivet més tallant i arrenco llàgrima viva. Arri, arri, Joan, arri que les van recargolar. El groc endormiscat de la mimosa deixa una pols daurada al pas del vent i el rossinyol menut ploma terrosa omple el brancatge del seu plor calent. Ara és aquella estona que solia voltar el meu front del pensament més fi. Ull aclocat, angúnia i melangia i olor de gessamins vora el coixí. Geia el traspol, la roba virulada, l'engany inútil que em cobria el cos, i només el record de l'estimada anava colorint el meu repòs. Era un to perlejat, llum de verneda, aquell braç que rellisca esporuït, aquell batre del cor dintre la seda i una roja camèlia al mig del pit. I el neguit de l'estona solitària, la galta encesa un tot amel i acut, i la infinita i tèrbola fundària del bes salvatge i del sospir vençut. I ara que s'han desfet tantes llaçades, com s'han eixarreït d'aquests moments. Em punxen les estrelles desvetllades i hi ha una claror amarga als pensaments. S'han estroncat per mi les hores velles i el cor batega horriblement despert com un llop ensupit flac de costelles que grinyolés en un sorral desert. Sento tota la vida despullada, sense desfici, sense voluntat. Ara, que ja no dringa la recada vora del llavi meu malavesat. Oh, trista quietud, buida peresa. Als paisatges del meu somni verd encara hi ha un perfum de pipa encesa i una música de cafè concert.
i avença la figura ja oblidada d'un amic que tenia per perdut. És un home que em dóna una abraçada amb un ull tot humit i commogut. I després, lentament, sense fatiga, clares paraules em comença a dir. Té aquesta veu un so de cosa antiga que ja em pensava que era morta en mi, i diu: jo t'he seguit dia per dia enmig de les ginestes i els abrulls, i el teu esguard a mi no em coneixia perquè un vel rosa t'encegava els ulls. Ara ja s'ha desfet i ara em retrobes i et retrobes a tu tot nu i tot sol. Al món hi ha encara moltes rutes noves i encara tens ales per emprendre el vol. Ara veurem les coses sense deliri, sense que l'amor et faci els blaus més vius. Si has escapçat la tremolor d'un lliri, torna la pau a tots els mots que dius. El teu pas ets tu sol el que el governes. Dins la ciutat camina lentament. Escolta la cançó de les tavernes i el bes de la fadrina i l'aprenent. Als teus nervis ressona l'alegria del vi, de la bromera i el cristall, d'aquell llavi tan dolç que es destenyia, dels clarinets i els violins del ball. I t'apunta el somriure en la nit bruna de cara a les finestres que s'han clos i han servat un misteri cadascuna de cabelleres i coixins i plors. Dóna'm la mà. Veurem el temps que passa sense que ens maregi el giravol del món. Sols una espina que no es clavi massa marcarà els desenganys damunt del front. I un dematí, quan cantin les aloses, quan les flors no s'apretin dins del ram, deixa aquest llit inútil on reposes. Respira el tendre sospirar del camp. Anirem resseguint els camps d'Userda mig tremolosos, amb un bri de son, i que ens encanti la muntanya verda, la recollida menta de la font i el blau descolorit de l'atzavara i el romaní que fa pensar en la llar. I amb els ulls plens de tanta cosa clara, tombant el coll, ho mirarem la mar. I olorosa de pins i primavera, gronxant-se en la marina quietud, trobarem una barca que ens espera delirant pel viatge conegut. I saltarem al fons. L'ànima boja dirà la veu a nostra platja d'or. I al pal li lligarem bandera roja i mar endins fins que se'ns geli el cor. In vino veritas. Taverna marinera, emblanquinat de calç, coloraina de vidres que t'espera per treure tots els mals, coloraina de vidres i begudes amb unes lletres de qui sap a on, dolçor i cremor i amargantó vingudes de tot arreu del món. Acota el cap, baixa els graons i entra, amic, i l'or que guardes i reculls, i el tacte de les perles d'aquell ventre, i els diamants encesos d'aquells ulls, ni aquell plorat en viu de les vesprades, ni el paradís dels somnis dels infants, tenen secrets i gràcies amagades, com aquest cau d'ampolles rutilants. Aquí s'hi acluquen les llumetes foses, hi ha els companys de viatge que durem. Tots són clatells torrats, galtes rasposes, són ungles que es barallen amb el rem. Tot és caminar com de palpentes, i és un escarafall sense raons, vestits apedaçats, boines pudentes, i als llavis el gemec de les cançons. Guaita els ulls d'aquell home que s'acosta, dos llacs tranquils que no malmet el greix, ulls avesats a 4 ells de costa i a l'argent viu del peix. Aquests homes tots tenen la mirada feta de les dolcíssimes clarors d'una mica de lluna, barrejada amb el picat de l'ona tremolós. Aquí hi ha bancs de fusta, pallarofes, escates i parracs. Prompte hi haurà una tabió venusta i seda llaminera i afalacs. Tu, que et fa mal l'esguard de les estrelles, i passes rondinaire i malmirós, i el teu cor amagat dins les costelles grinyola com un gos, abandona la sorra de la platja i para el vas i aguanta l'aiguardent. Farem tot d'una començar el viatge silenciosament. Som el país on poc a poc t'exaltes. Hi ha dintre teu un naixement de sol i unes punxades fines a les galtes i ran dels ulls un tebi giravol.
Ara tota paraula és dolça i bona. La veu dels altres vora teu s'esmuny i té una gràcia rondinaire dona que ara la sents a prop, ara molt lluny. Veu aquest vas que es verd com una prada i pessiga i escalfa com el boll. El vidre fa una llum tornassolada i es neguiteja com l'esguard d'un foll. Aquest vas enturà a la platja encesa d'aquell país del recordar i llanguir. Hi ha l'herba del desig i la peresa, que cop d'ull és igual que el romaní. L'aire tot és de queixa i de besada. En la ploma suau de cada ocell hi ha lluïssor de llàgrima aturada i llavi que tremola flor de pell. Aquí, sense que en sentis la metzina, sense que malvis de la tuïssor, rediu als ulls la imatge femenina i el teu neguit té un aire de cançó. I ara, de nou, tu sents i et representes i fins sembla que palpis amb les mans el goig de les estones més lluentes i aquell tebi deliri d'uns instants. L'ànima teva no serà encongida, ton pensament és clar com un espill i amb els secrets més tèrbols de la vida juga sense vergonya ni perill. Les paraules mai foren tan sinceres. Del pit escampes la misèria i l'or i et rius de les orelles tafaneres que escolten la campana del teu cor. Veu ara aquesta copa llargaruda. A dins del vidre barruell hi ha el cigronxa peresosa la beguda com si fos una bèstia tropical. Vi sangonent que no ensopeix ni mata. Qui coneix el país d'on has vingut? És molt espès i té un color escarlata una miqueta brut. La febre de l'amor de dins s'esborra. Ara pel nas sents el diví perfum. El pensament se t'ha desfet i corre sota una fina i delicada llum. Res sents del que t'aplana i t'embolica, ni l'angúnia dels llavis i dels dits. Tot és com una mena de música, música de rialles i de crits, nassos que ronquen i boques vermelles, música de renecs i cops de puny que et frega el vora viu de les orelles com un so que s'atura i que s'esmuny. Oh, aquest cor teu dins del brugit gronxant-se i el fondres amb la mar tan dolçament. Fores el rei de tota benaurança si aquest instant durés eternament. I ara sortim de la taverna pia, caminem caratèrbols a l'atzar. Neix una mena de melanconia i vora nostra hi ha el brugit del mar. Se'ns clouen i se'ns obren les parpelles. Els nostres passos no caminen drets. En els ulls se'ns barregen les estrelles amb les cuques de llum dels caminets. Ai, saborim aquesta estona rara i el delirar d'un paradís lluent. L'ànima nostra ha esdevingut més clara amb el vernís encès de l'aigua ardent. Damunt de l'herba casta i recollida canta aquest gran defalliment humit. Canta les gràcies d'una nova vida que morirà amb el somni de la nit. I demà, sense pèls a la mirada i amb la fredor del serení i el vent, ja et vindrà la misèria espallifada a esgarrinxar-te el pensament. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, busqueu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes del coster, sou més fines que la userda. Vora el blau mariner, vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Vinyes verdes, dolç repòs, vora la vela que passa, cap al mar vinculeu el cos, sense decantar-vos massa. Vinyes verdes, dolç repòs, vinyes verdes, soledat,
del verd en l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta, vinyes verdes, soledat. Vinyes que dieu adeu al llagut i a la gavina i al fisserrellet de neu que ara neix i que ara fina. Vinyes que dieu adeu, vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, rai negre pàmpol d'or, aigua, penyal i basarda, vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau de cap al camp, feu-nos sempre companyia, vinyes verdes vora el mar. Avui que fa aquest mar descolorit i la tarda no té glòria ni pena i a la vora de la calma del meu pit no hi sento sospirar galta ni trena, em trobo dintre el llot d'un mal moment i uns disfets per l'onglada i la ferida descorden el vestit del pensament i em despullen la idea més vestida. Uns dits de bruixa que no hi tenen dret descorden penes que el meu cor hostatja i el pobre pensament plora de fred nu i estirat damunt la platja. El pobre pensament enjugassat que vol tapar aquell mal que no té cura, emmascarat, pintat i perfumat, fent el lladre i el vell i el criatura. Ara me'l sento que no em pot mentir amb brots de rosa ni amb grapats de cendra, despullat i sincer a dins de mi, ferit i encara amb la pell tendra. Ai, pensament que vius cada moment igual i confegint cares diverses, que cada dia et mostres diferent i t'adaptes al to de les converses. Pensament que ets un sol i ets un desmai, i ets un corc i un neguit i una enyorança d'aquell amor que no s'acaba mai i pesa més que tot a la balança. Enyorança d'uns llavis i d'un pit que et fa anar de gairell a les palpentes i tu, cor meu, no vols que sigui dit i culpes altres coses innocentes. Enyorança d'uns ulls només. Enyorança només d'un sol somriure mentre passes cansat per tants carrers i la pena per dins no et deixa viure. I ara que fa aquest mar descolorit que ni un sol nuvolet et pot distreure, que no trobes cap trena sota el dit i a flor d'ulls no hi tens cosa de bon veure, ai, pensament, no et pots pas amagar. No et riguis, pensament, de l'ull que plora, no torbis el desmai d'aquesta mà, no envenenis l'angúnia d'aquesta hora. Mostra't ben nu, mostra't com ets per dins. No ens veu ningú, no ens sent ningú. La tarda i el mar només sabran els planys més fins que dits en altaveu porten basarda. Després ja et vagarà de fer el farsant i estirarem i afluixarem les brides i anirem somicant i sospirant i passant un rosari de mentides. Ara no cal fingir. Vol i l'enyor igual que fos una gavina blanca. Sospira per la rosa de l'amor marfida i esqueixada de la branca. No cal fingir. Tothom et té oblit. Tot és silenci en nostra platja humida. Fa un cel pesat. Fa un mar descolorit com les estones de la meva vida. L'Uart és una pell socarrimada i és una llengua que no tasta gras.
clatell pelut i la gorra enfonsada fins al nas, samarreta de plom, cul de cabàs, 4 dents que s'escapen vironeres d'un trosset de bigoti atapeït, ulls amb un pam d'ulleres i unes ungles més negres que la nit. Luart, cos rebaixat, furtó d'esquer, peus seguidors de totes les tasqueres, cridaire, mentider i home de bé. Luart, el mariner. Més sec que el boll, més pobre que una rata, entre els xiulets i les cançons s'esmuny. Si peta la batussa i la bravata no correrà molt lluny, li fan por el ganivet i el cop de puny. Més avesat a somniar i a riure, no està per fressa el mariner Luart. I si li deixen una bota lliure, per ell no es fa mai tard. Si el cor de les misèries se li estripa, amb un traguet ja ha posat oli al llum. Grata amb les ungles un rebrec de pipa que és sutja i queixalades i farum, i va xuclant el fum. Tot aclofat en el seient de boga, palpa les cartes amb els 5 sentits. El rei i l'as i el cavall i la groga li fugen dels dits i dringa el coure en els taulells podrits. Amunt, Luart! La sort és rossa i grisa, ja en tens per una veta del calçat o un pedaç de camisa. Luart, ara has perdut i ara has guanyat. I si les peces són de migra o d'upa, Luart sempre fa un sol entrellucar. I després que estossega i que xarrupa, diu cargolant les cartes amb la mà. Sí, mira, va com va. Luart, vinga a buidar un sac de mentides, de colors blau marins i virulats, de cares amb cenulls i pells humides i fets desllodigats, i se l'escolten tots bocabadats. Conta un calvari d'escorpions i penes conedisses del greix, i la perla del pit de les sirenes, i aquells misteris platejat del peix. De tot l'encís ell va tastant les bones, per dir-ne moltes no té el bec covard, i l'aiguardent va morosint les hores, i no hi ha orella fart per parar oïda al mariner Luart. Quan s'ha desfet el feix de nuvolades i encara tremola esfereït al cel un tal de llunya amb 12 queixalades, mig blanc d'angúnia i mig daurat de mel, Luart, desfent el tel de la taverna, que el sentit li esborra, camina cap al mar un si esbadó, s'estira com un gos damunt la sorra i canta una tonada a poc. Diu coses dolces de marioneta, coses coents d'un rei i un bordegàs, i una cançó de xiscles d'oreneta, de rems d'argent i veles de domàs, amb una veu de nas. I avui, tot ple d'unes mentides vives, per sempre s'ha dormit a dins del port. Els llavis i les dents i les genives d'una dona de mar blanca de cor li han endolcit les hores de la mort. Els pescadors l'han dut sota una vela, amb un aire sorrut i compungit. Li han clos aquelles nines de mostela i li han creuat les mans damunt del pit. Demà tota la joia serà muda. Hi haurà una mica de llebeig covard i un gustet amargant a la beguda i un plor de campaneta cap al tal del mariner Luart. Sebastià, el bon Sebastià, amb aquell aire i la magró mateixa, 3 setmanes deu fer, si fa o no fa, que ha retornat a la paterna feixa. Després d'haver rodat qui sap per on, a cavall, en carrossa i en galera, després de córrer món, ara seu vora el tronc d'una olivera, fuma la pipa dòcil i arrupit cull 3 fulles de menta i de plantatge, i des que es fa dia fins que és nit
no gosa treure els ulls del paisatge. Avui l'he vist i m'ha donat la mà, una mà mig resposa, mig pensida. I jo li he dit: i doncs, Sebastià, com s'us pinten les hores de la vida? Després de dur la brega fins tan lluny i a tan sols diferents, fer-vos el sostre, quin sentiment pels dintres se us esmuny quan mengeu el crostó de casa vostra? I ell diu amb un somriure: cada jorn hi ha un punt que s'aclareix i se'm destria. Fins que arribà el moment del meu retorn, de mi mateix ni una ombra em coneixia. Jo he sigut com aquell qui vol i dol, he anat tastant, he anat deixant les copes. M'ha fet angúnia de menjar tot sol i tampoc m'he sabut partir les sopes. He tingut bons amics i bons companys, d'aquells que van al dret quan et descuides. A flor de pell se m'han ofert els guanys i torno sense res i amb les mans buides. He passat hores fresques com hi ha Déu, he resseguit la ruta dels deliris, he sentit el silenci de la neu i el baf dels cementiris. De vegades amb lluites i partits n'he tombat més de 20 i més de 30, però la sort se m'ha escapat dels dits i és que jo tinc un cor de poca empenta. Vaig fugir dels mallols i d'espallers pensant que enterraria les tristeses amb les butxaques plenes de diners i el llençol delicat de les princeses, i a mida que m'han anat bastonejant a cada pua, a cada jaç d'ortiga, he pensat que el triomf no pesa tant com pesa la fatiga. He pensat que ja és vell seguir el combat amb tot un sac de fums damunt l'esquena, però després he vist que, ben mirat, potser no val la pena. Si em creia que aquest mas era molt poc, que colgar-me aquí dins em feia grima, després no m'he sentit content enlloc i només he segat una herba prima. Ja m'ho estimava, això. Esmolava el peu seguint aquesta fila de muntanyes, però no en comprenia tot el preu, ni aquell ròssec que et deixa les entranyes. Això només ho saps quan em dius lluny. Aleshores aquestes 4 feixes i aquest poblet que cap a dins del puny es vengen de l'estona que te'n queixes. I aquells moments que aquí havia passat amb salut i pocs anys i bones llunes són els únics moments que m'han salvat enmig dels rosegons i les engrunes. Per això, després que m'he sentit vençut, quan he vist que pels polsos ja m'hi neva, he volgut abeurar-me el cor eixut amb l'aigua de la font de casa meva. I per a mi he sentit que el que és més viu, l'únic que em pot aconhortar per ara, és la brossa i la ploma d'aquest niu i la campana que plorava el pare. I aquí em veus, ho he trobat tan canviat. A casa les germanes s'han fet velles, els homes són més agres de posat i em miren de reull tant ells com elles. I jo no em queixo, perquè ho trobo just. No els creuria si em fessin bones cares, si amanissin les plates al meu gust i anessin amb cançons i garagares. He sigut infidel amb el terròs i ells hi han colgat angúnies cada dia. Si no duc altra gràcia que aquest cos, bé m'han de contestar amb sorroderia. I no em fa res el tracte rampellut ni el xiu-xiueig repicat de les veïnes. Penso que tot m'ho tinc ben merescut. I les coses més aspres em són fines mentre pugui mirar-me d'aquí estant aquell marget amb menta i corretjola, mentre pugui sentir de tant en tant la cançoneta de l'estivarola, mentre se m'espavili aquesta pell ni molt curta de gra ni massa tipa i trobi en cada soca un escambell per fumar a poc la meva pipa. Amb la mansa pobresa ja ho tinc tot i el diner que fa moure la gentalla ja no em faria fer ni un pas ni un bot i aixecar amb els 2 dits aquesta palla. Així ha anat dient Sebastià i jo tot boca obert me l'escoltava sense gosar ni moure'm ni parlar, els ulls perduts dins la muntanya blava. I ell, com un que no para ni es distreu, ha reprès la tonada i l'embranzida amb una fina tremolor a la veu i amb la mirada una miqueta humida. Ara sí que ho aclareix tot el sol. De precet la meva ànima es despulla. El meu viure és el pas d'un caragol que ressegueix les vores d'una fulla. No és res més el meu viure comparat amb el voltar de sembres i segades, amb aquest gran silenci resignat que germana els vorets i les arades.
I això de veure un escalaborn i de sentir la humilitat als llavis m'ha vingut amb la pau del meu retorn. M'ho han ensenyat les feixes dels besavis. Perquè mentre rodava nous indrets i veia i coneixia cares noves, no m'aturaven pensaments estrets ni em feien por les proves. Però aquí veig un camp que és el mateix i veig que la muntanya no canvia. Si cada dia el cor se't fa un esqueix, les estrelles somriuen cada dia. Després dels anys que a mi m'han eslllomat i que no havia vist com l'arbre lleva, aquesta terra fa el mateix posat dels dies nets de la infantesa meva. Veig mosses fresques amb un pas molt dret que són iguals que aquelles mosses fresques que empaitava quan era fadrinet i seguia ballades i juguesques. No ha canviat el camp. És verd i és viu. En el seu lloc vigila cada cosa. Tornen les fruites a endolcir l'estiu i en els rostolls no hi mancarà la losa. Però aquest foll que es diu Sebastià, pelegrí sense crossa ni petxina, aquest se n'anirà i no tornarà i ningú en cantarà gall ni gallina. Això em diuen les feixes, amic meu. M'ho diu la cetalia i l'atzavara, i jo m'ho escolto i no em sap gens de greu, i tot ho veig més clar que l'aigua clara. I estic content d'haver viscut així, jugant amb cascavells de bogeria, perquè ara jo sé veure el meu país millor que aquells que hi llauren cada dia. Jo sé veure com lliga el cor mortal aquest lligam del poble que no es trenca. Jo sé veure el que conta i el que val ser fill d'un mas i agoretar una llenca. I sé estimar aquest sol i aquests colors i aquests marges d'herbei que l'aire rissa. I sé estimar aquests arbres cantadors tots repuntats de fulla engrescadissa. Em refaigs d'aquell temps que era distret, malagraït, sorrut i pidolaire, i estic content de veure que sóc fet de miques d'aquest camp i d'aquest aire. I pels dintres em vaig sentint més fort, encara que l'ossada se m'esquerda, i no em fa cap neguit veure la mort si me la trobo per la prada verda. De vegades, quan vaig entre boscalls i veig una padrina cançonera, d'aquelles que tots són geps i badalls, em penso que és la mort que ja m'espera. Que jo sé que vindrà un dia molt clar, sense aires de geganta ni mestressa, i a poc m'agafarà la mà i em portarà sense fer gens de fressa per un caminolet de cel endins, on hi sona una mena de tonada més fina que l'arquet dels violins i que et manté la sang com encantada. Perquè jo, mentre anava engolint fel i agarberant la nafra i la mentida, mai no havia pensat en res del cel ni en tot això que es diu de l'altra vida. Més ara hi penso molt. I em passa el fred de les misèries fent-me l'esperança de que allà dalt, potser en un raconet, remugaré com una ovella mansa. Perquè aquí vaig a ser que hi tinc un tros i me'l vaig a veure alguna vegada. Allí reposarà la carn i l'os. Darrere hi ha una vinya assolellada amb rabasses que lleven moscatell i en la gleba ara es para i ara vola el piular enfeinessat del cruixidell i el somiqueig tranquil de la terrola. I això és el que jo tinc per explicar. Del meu viure no em queda punt ni basta. Són coses del pobret Sebastià que gastava molts fums i ja no en gasta. I adeu, amic, que al vespre va corrents i a tu ja et pesa el fil de la paraula. I han de dir-me qui sap els penjaments si jo no hi soc i si ja són a taula. La vella cortesana. La vella mistançada del pirata ja no té pell per fúria ni reclam, ja no du el blau marí ni l'escarlata, ni venen prínceps a llançar-li un ram. Però si el temps amb la metzina ingrata de l'arbre verd escanyolia el fullam, la rebel·lia de la dona esclata i el pensament fulgura com un llamp, i a la tèbia dolçor del pleniluni
ajaçant en el llit del seu dejuni l'escorrialla trèmula del cor. Es lleva l'abrigall i s'estenua i llangueix cargolant-se tota nua, només amb les besades del record. Es lleva l'abrigall i s'estenua i llangueix cargolant-se tota nua, només amb les besades del record. Dancing Girl. Un instant només. Després vindria el tornar enrere, el meditar després. Tot un instant, tota una primavera. És un instant que passa i ja ha fugit. Què hi fa? En el llavi posa un gust indefinit, un gust pàl·lid de llet, de mel i rosa. Ets tu i ella. Al voltant la gent, qui sap, pell i esperit de tota mena. Damunt del front cap mal de cap. Tots els neguits us ballen per l'esquena. Ets tu i ella. Tu dius això i allò, ella somriu i calla, escolta el teu parlar de llamp i tro i et fa l'ullet i xucla amb una palla el vas de color indefinit i fa veure que es torna vermella i el que suara lentament li has dit li surt per l'altra orella. Tu ja hi comptes, però vas endavant i a la tèbia i suau melanconia de sentir-te sincer i un xic farsant. Demà què vols? Ja serà un altre dia. I anar parlant d'amor i passió i mossegar paraules inflamades. Tot té la seva implícita raó i distreu de vegades. I ella s'ho val. Aquelles cames roses que has vist a l'escenari i el perfum. Aquelles cames roses sense noses amb tant de rabastall i tanta llum. I aquell grinyol de la cançó ridícula fet amb el mur i el flautament del nas. I aquell clotet tan fi de la clavícula. I aquell or perlejant de sota el braç. Ja ho sé, no són misteris ni joguines. Són coses que mosseguen i fan mal, coses divines que valen 1000 ferides de punyal. I tu, pobret, ets home de carn flaca i et penses que ets un príncep bengalès perquè tens 3 quartets a la butxaca i perquè dius sweetheart, my love, i yes. De vegades l'accent policromat, l'ull que es desarma, el braç que s'abandona i la fluida voluntat que despersonalitza la persona en una tèbia mitja alegria de besos, gens brutalitzats, gens hàbits. De vegades aquest caçar somriure sobre els coixins impàvids i sentir-te que ets meva amb tots els membres lliures quan cap coet damunt la sang s'eleva no correspon a flores submarines, ni a estels brunyits il·luminant els cossos, ni al sofre del desgast de les antines barallant-se amb el sofre dels ossos. No és res de melodies imprevistes i significa sols una defensa contra les hores tristes del trist ocell del pensament que pensa. Defensa inclús del que avelleix i escura, del punt d'home i del gest d'arrogància. Defensa de lluir la dentadura amb una gratuïta exuberància. Tu, en el llit on reposes, imitació flexible de les roses i de la carn simètrica dels lliris, imitació en la pell abrigada del perfum vegetal, llengua callada sense els agres deliris, fina barca ancorada en el vidre bullent de la follia d'ara fa 2 minuts, tu, cada dia més plena de misteri, te m'acostes fins a fregar-me el cor i el cor oblida preguntes i respostes. Tu em dus el cor al marge de la vida. Oh, l'alegria de poder desprendre les mans cegades i torturades d'aquest cordill tibant tot gris de cendra i les noves angúnies per comprendre.
Alegria de caure de la impura posició grotesca al llit on s'abandona una figura tremoladissa i fresca, reminiscència de les assutzenes i del sospir gebrat de les sirenes. I és per això, rosada criatura, que em dol tant de deixar-te cada dia i abandonar la nostra cambra oscura i l'oliós vermell de la pintura que del llavi pintat se't desprenia. Perquè allunyat de tu, allunyat del vori, de les teves camèlies despullades, torna a clavar-me tot el món marmori les precises ganivetades. I sento entre les pells electritzades, desconegudes i conegudes, un gust de mort en totes les begudes i en totes les mirades. Quan la passada del vent afina la tarda tèbia del mes d'agost, penges com una morta gavina dalt de la pedra grisa del rost. Des de les blanques parets estretes veus una mica de mar només i encara et poses tot de puntetes, blanc cementiri dels mariners. Ningú que als vespres a tu s'atansa per la drecera magra dels horts dirà quan vegi l'esquena mansa que ets el pacífic hostal dels morts. No et dignifiquen l'antiga esquerda de les costelles màgics xiprers. Només et volta la vinya verda, blanc cementiri dels mariners. És una vinya plana com totes, ni tu les veres ni pensa en tu. Dels ceps li pengen les fràgils gotes tornassolades del vi madur. Aquelles bèsties que sol haver-hi en la pelada pau dels costers se't fan amigues sense misteri, blanc cementiri dels mariners. Tant a les clares com a les fosques, res de basardes, res de perills. Tots els migdies, zumzets de mosques, tots els capvespres, desmai de grills. Hi ha trenc d'albada, lleu transparència, còbits que piulen pels olivers, i sempre un clima d'indiferència, blanc cementiri dels mariners. Dins la badia, les fustes fartes de sal i pesca mullen el llop. Els homes passen del joc de cartes a l'opalina gràcia del rom. Les dones seuen a les cadires amb aquells aires manifesters. I ningú pensa que tu respires, blanc cementiri dels mariners. I ve que un dia la veu rossola d'una campana llagrimejant i gent negrenca s'acorriola seguint la vinya del teu voltant. La caixa llisa puja a la costa, tu ni la mires, ja saps qui és. Sense reverència reps el teu hoste, blanc cementiri dels mariners. I els qui te'l duen mentre la pala remou la terra nets de corcó pensen quina hora i en quina cala i amb qui els pertoca calar l'artó. Els crida el tràngol i la mullena, que ara impassibles baixen després al teu silenci girats d'esquena, blanc cementiri dels mariners. Si el mar és fúria, bot i deliri, i és embranzida i és cos a cos, qui se'n recorda del cementiri, del gris de nacre del seu repòs? Tu ho saps comprendre, per això no goses guarnir-te d'arbres ni de cloquers. Tu saps comprendre totes les coses, blanc cementiri dels mariners. Ells fan la ruta de la pobresa, tu fas el somni de l'infinit. Si ells es resignen a anar a l'encesa, també et resignes a llur oblit. Perquè et resignes, perquè t'adones del que és el sempre i és el mai més. Jo et vinc a veure moltes estones, blanc cementiri dels mariners. Jo et vinc a veure per la drecera seguint les vinyes, deixant el port, i em vivifiques amb la manera clara i tranquil·la de dir la mort.
La mort com una gran companyia neta de tèrbols crits baladrers. La mort com feina de cada dia, mig de tristesa, mig d'alegria, blanc cementiri dels mariners. Aquell verd de les algues sense vida, els llaguts amorrats i despintats, i la deixalla que convida a l'ondulant sagacitat dels gats, i aquells capvespres niclats de mansa badia morta, allò que havíem vist des de la porta del teu cafè tantes vegades, tot un misteri humit de pedra i cel i cornalines desmaiades, no han canviat, Rafel. Tu ja ho saps que el destí en el port no dicta mudances de colors. Aquí la vida és tan estricta, tan magre és el treball dels pescadors i el treball simple de la pedra dura i els àcids de la mar, que un mateix somni dins la sang perdura. És possible que encara els pescadors segueixin la conversa que fa 7 anys amb un rugall calmós, però amb aquella lluentor diversa d'al·lucinants paraules, cridant com gat i gos, van encetar al voltant d'aquestes taules. I és molt possible que en el lloc que ostenta la parada llampant dels alcohols, mig buidada tan sols, vagi patint una agonia lenta la botella d'absenta que tu vas destapar. El port és així, un mateix ritme de ganduleria i una mateixa melodia demà i demà passat i avui i ahir. Però tu fa 7 anys que vas morir, 7 anys que la mirada no veu en el verd cendre del cafè la teva gran figura espalancada de tant taler, ni veu les teves ungles de pescaire gratant el cap rapat, ni aquella cucà esparpres amb un aire resignat els dies que et jugaves el teu nom d'afortunat jugaire i no en teníem com, estimpulat en el seient de boga, sortint de falsa i refallant de groga, t'enduies la moneda de tothom. Recollits dins la càlida peresa del cafè abandonat, esperàvem les barques de l'encesa i guaitàvem la negra soledat de la platja. I tu em contaves els neguits d'un mariner viatge amb tots els 5 sentits. I veiem rems bugant a la deriva i la contràctil meravella viva d'un ull de peix. Parlant feies miracles de saliva i de llengua i d'esguard de tu mateix. Sortint del clima de cendra, creixies a l'alçària d'un gegant i endevinaves aquell mot picant com un all tendre. Jo recordo una posta de sol tota nacrada de gavines, una posta de sol de les més fines que a Port de Reig hi havia un vol de tonyines. Tu t'estaves com sempre en el cafè, immergit en el joc que el temps esborra, i en sentir els crits sense dir res, geladament serè, com un infant vares posar-te a córrer. I en arribar vares armar un llagut sense mirar endarrere, ràpid, exacte i convençut, i l'amo et vares fer de la pesquera. I després amb la mar fins als ronyons, quan el rufoll anava seguint la malla, va començar la gran baralla del peix i l'home, una baralla a fons. L'alegria tallava les converses i et vaig veure decidit com tu llevaves estrenyant-la al pit una tonyina de 100 terces i una encara més grossa i més pesant et cobria de llàgrimes d'escata, una tonyina com un porc de plata que feia trontollar el teu pit tibant. Fou gran aquella brega vespertina, tot un esclat de púrpura i de greix que pagava amb escreix, i estrip de galla i espetec d'espina i el tub solemne de la sang del peix i de l'alga marina. Però com afinat de vista i mà, tu t'enduies la palma quan anàvem tots dos a reganar aquelles nits d'una absoluta calma. Els teus ulls de serpent sobre l'ònix brillant de l'aigua llisa, que el nostre llum tornava transparent, clavaven immediatament la mirada precisa, i amb la fitora o amb la canya d'ams que desvetlla i que fibla, llevaves una escorpra de 2 pams o la gelatinosa dàlia horrible d'un cop de mitja braça. Rafel, i quines nits de pesca grassa,
de sentir el mar amb els pulmons i dolorar-lo i d'aguantar-li el fons. Pobre Rafel, de mansa vida ingrata, mig pescador, mig cafeter i amb fums i escorrialles de pirata dins de la teva sang d'home de bé. Pobre Rafel, jo sé que allà que en el fons de la botiga obscura tu construïes un veler per a una teva criatura. La mà de cop de puny i tempestat, com se't tornava una mà fina polint la fràgil joguina d'aquell veler que feies d'amagat. Jo sé que tu mataves molta estona fins a deixar-lo net, amb una popa ben rodona i un botaló de proa petitet com l'ala tènue d'una papallona. Ai, pobre pescador, un matí de març et vaig trobar i em vas conèixer amb pena, ni lluentor de serp als ulls covards, ni res d'abans. Tot arronsat d'esquena, tot vacil·lant de peus, perdent la força i la grandària, eres gris com la pedra mil·lenària de Cap de Creus. Pobre Rafel, la teva orella no escoltava tonyines ni dofins. La terrible madrèpora vermella del càncer trepallava dintre teva. El càncer, com un gos foll, t'aquissava i et duia al cementiri allà, camí de Cadaqués. Entre la vinya clara i el gris de l'olivera i l'atzavara, et duia a reposar per sempre més. Avui, Rafel, al marc de la presència d'un llit de seda, tot és tan suau. Les muntanyes som com vidre blau, de tanta transparència. Els vents no xiulen amb funest conjur. Avui fa un dia de setembre pur. És un dia que em vas menjant les hores com a grans de raïm. Rafel, igual que els dies d'aleshores, els pescadors no filen prim a rosegar les vores d'una conversa inacabable. Els planys i els renecs i els gemecs van de companys. Rafel, igual que els dies d'aleshores, jo no diria que han passat 7 anys. Jo el que diria és que tu allà al fons, mut i serè, vas desplegant la triple fantasia de joc, de pesca i de cafè. Jo el que diria és que el temps s'ha aturat dins la calma d'argent de la badia i diria que sento al meu costat la teva companyia. La balada de Josefina. A la plaça de la Savane de Fort-de-France, Martinica, enmig de 8 enormes palmeres, hi ha un monument acadèmic i solemne a la memòria de Josefina Taixer de la Pagerie, criolla de la Martinica, casada amb el comte de Beauharnais i un cop vídua del guillotinat aristòcrata, casada de nou amb el general Bonaparte i per fi emperadriu dels francesos. Com el cos de Josefina fou repudiat i confinat a la Malmaison per Napoleó I, el seu monument fou repudiat i confinat a la Martinica per Napoleó III. Maquillatge que no perd, carn sense ànima ni espina, palmeres, deliri verd que la mandra despentina, engomats galifardeus, estam, cotó i mussolina, grinyols, sospirs, mitges veus, polpa i nacre de petxina, fortuna que compta ull, pulmons sense gens d'orgull, i dreta en el batibull, l'emperadriu Josefina. Colònia, acrobàcia, set, estridències en sordina, ocells de ronc i xiulet disfressats de purpurina, borratxeres a tot gas, ventres com sacs de farina, badocs amb un pam de nas, valents amb sang de gallina, calor, misèria i excés, i com un record només del que no és però és l'emperadriu Josefina. Goletes, ocre i cafè en la blavor ultramarina,
flors que cremen com un ble, menta, conyac, mandarina en la seda del madràs i el xal i la crinolina que es decanten en un pas de troballa clandestina i a l'hora de rom i mel abraçades sense anel i rígida sota el cel l'emperadriu Josefina. Guitarra, angúnia, suor i aquell ase que camina i els que tornen del cotó a cavall de la benzina obrint la boca a tot drap amb dentadura canina i anant seguint amb el cap els ais d'una mandolina. Colònia, pena i atzar, moixiganga militar i sola de cara al mar l'emperadriu Josefina. De les glòries als oblits, de la història ni propina, de Bagram i d'Austerlitz, Moscova o la Beresina, aquí ni record ni fum, banana, papaya, quina i mangos amb un perfum d'essència de trementina. Aquí el sospir apagat, la matriu sense combat i el teu plor inutilitzat, emperadriu Josefina. Mulates, adeu-siau, adeu ciutat de llustrina, adeu genives d'esclau i nervis de gelatina. Encarat al soli teu, on la palmera s'inclina, et diré criolla, adeu, adeu criolla divina, tan pàl·lida i espectral, tan rosa de sucre i sal, tan tristesa tropical, emperadriu Josefina. El xinès de Wayne. Ajegut a la fusta del taulell, llegeix amb grans de pebre els fets de Buda i al costat d'una vella geperuda s'immobilitza com un blanc farcell. Si en aquest port ha abandonat la pell i aquí tot té una gràcia inconeguda, en ell hi ha un groc de bilis que no muda i l'univers, per ell, només és ell. I ambiciona amb unes dents de rata arrossegar el diamant, l'or i la plata, el sospir, la pollia o el budell. Tot li és bo, tot li és fresc i tot l'ajuda per seguir rellegint els fets de Buda ajagut a la fusta del taulell. Ni molt ni poc. Ésser lliure com un au i no mudar-me del lloc platejat d'aquesta cala. I encendre el foc del pensament que vibra i llegir només un llibre antic, sense dubte ni enveja ni enemic. I no saber on anirem quan la mort ens cridi al tàler. Creure en la fusta del rem i en la fusta de l'escala. I fer tot el que fem oberts de cor i de parpelles i amb tots els 5 sentits, sense la por de jeure avergonyits quan surtin les estrelles. Comprendre indistintament rosa i espina i estimar aquest moment i aquesta mica de vent i el teu amor transparent com una aigua marina.